d'una alumna que vaig tenir aquí, que és professora d'escola de primària, i havia sigut alumna meva aquí, i aquesta noia té una amiga que està fent classes de saxòfon, és professora a la regió de París, i em va comentar això. Tinc una amiga que li agradaria fer un intercanvi, juntar alumnes seus amb alumnes d'aquí. I jo vaig veure ràpidament l'oportunitat de fer-ho. Vam estar escollint material de duets, hi ha alguns que eren sense base i alguns amb base, alguns una mica més clàssics, alguns una miqueta més de música moderna. Nosaltres estem lluny d'ells o ells de nosaltres, però jo crec que ha estat molt interessant el fet aquest, pels alumnes inclús molt motivador, el fet de dir tocaré amb uns nois o unes noies que no conec, que a més són de París, i aquesta cosa de la distància, no? Perquè en realitat la tecnologia doncs ens apropa moltíssim, no? Llavors totes aquestes eines ens vam haver de posar al dia, en marxes forçades, mentre vam tenir el confinament, i això ja quedarà. Clar, als alumnes els ha agradat molt, els ha motivat molt, perquè no és allò de dir gravo un vídeo i tocarem un duet amb un noi o una noia d'aquí, de Vilanova o del Garraf o de Barcelona, sinó que són de França, no? Aquesta cosa sempre és motivadora, és una cosa divertida.